aquesta missió que tenim aquesta fira és donar a conèixer una vegada més que aquesta fira estem els pagesos vius, volem mostrar els nostres productes, volem que també que sigui un dia que puguem aprofitar-la també per donar-nos a conèixer, no solament aquí a Viladecans, sinó tota la comarca, que sigui aquesta fira, que cada any ja ho és, però que sigui un referent a la comarca i que també volem que és un dia, jo diria, per tota la pagesia d'orgull de poder dir, mira, això ho hem fet nosaltres, ho continuem fent i així ho farem, no? I aquesta fira és, per nosaltres és un dia especial, que nosaltres volem que duri forces anys. Enguany fem un pas més, fent un estany ja molt centrat en la pagesia i en aquesta agricultura de futur, perquè és un repte que tenim al conjunt com a societat. No és un repte només de la pagesia, és una necessitat que tenim a les ciutats com la nostra, a l'entorn de Barcelona, de produir amb més proximitat i més quantitat amb menys consum, més sostenibles, no? I és el que també es vol traslladar a la població.